Aida, m'han dit que a Xacabanes hi ha molts senyals dels romans. Correcte. Tenim un arc de un arc romà, va, sí, del segle II, ara te l'ensenyaré, però si vols anem caminant, sí, i te diré una cosa molt interessant. Quina cosa? Per on ara caminarem, sí, tot això és l'antiga Via Augusta. Per esta? Sí. Jo ho noto, jo ho noto. Per on transitaven totes les legions de romans. Anaven així? Sí, sí, sí. Però amb sandàlies, que ara no és el moment perquè fa molt de fred. I per què es diu Via Augusta? Es diu Via Augusta per Caius Julius Caesar Octavianus, que tu saps qui és. Qui era este? Pues era l'emperador August. Gràcies a ell... Este que portava el llorer? Sí, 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 sí. Ell va ser qui va fer de tota esta via una via molt important. S'ha de dir que el que queda ara avui en dia són les dos pilastres, les motllures, tota la rosca amb les 14 dovelles i el... Espera, espera. La rosca és això d'Aidal? Sí. Què te pareix? Home, això em sembla que em vaig a caure, però ja. No, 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 està segur, tot això... Això estarà ben pegat, no sabem com ho pensa pegaríem. Pensa que porta 6 segles. Cada pedreta, diguem-ne, són les dovelles. Però el que falta és tota la part de l'entaulament. I això de l'entaulament què és? Perquè jo les classes d'història de l'art... On estem? Ara estem mateixa en la Via Augusta, però en el tros que ja tinguem a la ciutat de València, el que s'anomenava abans el Camí de Sant Vicent. En honor de Sant Vicent Màrtir, que conten que va ser martiritzat precisament així on estem. I jo vinc a ensenyar-te un dels elements que tenim que recorda que per així passava l'antiga Via Augusta. Què és? Sí, tinguem un miliari. Els miliaris, mira, això que tenim així són fites. Per què se diu miliari? Miliari perquè anaven comptant els 1000 passos romans, d'acord? Que equivaldria més o menys a 1,5 km, i cada 1,5 km teníem una d'aquestes fites, i aquesta fita el que se posava era el nom de l'emperador. Una de les raons per les que València arriba a ser prou important durant el període romà és precisament esta via que comunicava la ciutat de Gades, una ciutat al sud de la península ibèrica, amb la pròpia capital de l'imperi, en la pròpia ciutat de Roma.